vaig dir pintar, jo no m'he perdut el compte, però jo sé que tinc 62 anys i pràcticament tota la meva vida s'ha dedicat a la pintura, no? Hi ha hagut totalment una evolució lògica que ara és molt difícil de resumir en poques paraules, no? Tenc dels llibres que intento explicar un poc de què va el rotllo. Jo havia necessit veure coses que feia quan tenia 30 anys, 40, i a partir d'aquí m'ho vaig situant. Jo tal vegada una de les coses que per jo són més significatives és que he tingut una formació acadèmica, no? I he estat molts anys preocupat per aplicar aquests coneixements acadèmics, per fer una cosa correcta, per tal, per una sèrie de coses. I he tingut molt en compte, no passo-me massa en fer coses que en aquell moment podien parèixer immodes, no? I ara passa el contrari. Ara m'ho vull oblidar de la cosa acadèmica, perquè sé que no em podré oblidar mai, perquè la tinc i em sortirà automàticament, la consciència no em farà sortir. Però necessito on hi ha uns espais de llibertat. I de tant en tant, sempre ho he fet, això. He alternat la cosa acadèmica amb dibuixos o coses d'aquestes, que jo feia exercici de llibertat. Me deixava dur i feia coses totalment diferents unes de les altres. Que ara veureu, us explicaré, perquè tal vegada us sorprendrà un poc, si ho fixeu bé, la manera suelta, un comentari fàcil, pot ser, home, aquest quadre, això no està acabat, això és una cosa... Bueno, s'ha de veure com està fet. Per arribar a fer aquest quadre, doncs, naturalment s'ha hagut de fer antes una sèrie d'estudis de figura, s'ha de tenir molta habilitat a fer figures en moviment, set de puntes, l'edifici. I això és un apunte que està fet amb una modelo, que és en aquest cas la mare d'aquesta criatura, i aquest cavallet, que això era real, això jo ho tenia davant jo. Aquesta nina, aquesta petita, pues, se movia, i mentre jo pintava, anava del cavallet de sa mare, se'n pujava sa mare i tal, i jo d'algun dia fa el vol, i he hagut de concebir el concepte total del quadre, la composició, i l'execució de cada element ha hagut d'estar molt ràpid. Actualment, la manera de pintar, aquí sabeu, si ho ens aproximem, si ens quedem amb el pròxima, el seu fragment del quadre, a vegades les pinzellades suelta, no hi ha res llepat, i el concepte del quadre, se veu, es transpira aquest moviment. Si un se fas idea que aquestes persones estaven en moviment quan jo pintava el quadre i mira com està fent la pinzellada, però no seria molt difícil comprendre l'assumpte. Ara, si un pensa que això és una fotografia, és una cosa estàtica, s'equivoca, perquè no, en el moment que se volia reflexar i que es va reflexar, era aquesta situació. Quan mirava per la finestra i em creia que l'aire movia les branques, era la teva ombra, la mateixa que em va deixar aquelles flors
que ni imaginar podia que haguessis recollit per mi. Quan la gent li mostra els llibres que jo tinc, les coses, pues jo en els llibres he intentat explicar tota la meva trajectòria, la que jo he fet, la que estic fent, o... Hi ha coses molt diverses unes les altres. Però a Mallorca, curiosament, hi ha una fixació en els temes de les marines i les barques. Jo no tinc cap prejudici, jo seguia pintant marines i pintant barques i bueno, les coses són ben diferents, perquè si jo vaig aquí a la Figuera pintant la barca i jo he canviat la manera del meu concepte de pintura, doncs la pinto diferent, lògic, no. Ara, en aquest moment, estic a, no sé si és una fase que no sé si durarà molt, o si es poden dir si que sigui una fase, però faig coses preocupades per les textures. Antes me costava carregar la pintura, feia una pintura més llisa, pinzellada més concreta, més aferrada a la tela. Ara, quasi escup la pintura, l'esquitx, en play que era molt de pintura a vegades, i inclús ja en play un suport que està saturat de pintura, que en play a vegades les paletes, allà on jo he fet les mescles, i damunt d'aquestes paletes, aprofitant aquesta quantitat de color i de matèria que hi ha, a partir d'aquí, pues, jo faig una cosa més concreta. Llavors, jo estic aquí, jo us ho mostraré i ho comprendré tot d'una. Inclús, és curiós, perquè si fas una aproximació amb la càmera, que aviat ho he provat, de veure un fragment només del quadre, dius això, és una pintura abstracta. I més hi ha una quantitat de recursos tremenda, no? Perquè hi ha una varietat de textures, de colors, de formes, que queda... És com si se'ns contés en música. És música, és poesia pura. Jo el dia que tinguéssiu clar és el que jo vull explicar, que és l'influència del passat. És a dir, nosaltres no tenim necessitat cada vegada d'explicar en tot detall el que és una cosa, perquè tenim ja dins el nostre coneixement, dins la nostra experiència, ja tenim una informació que amb un mínim de el que ens insinuïn una miqueta ja comprenem les coses. Aquí, completament, que això aquí és una figura. En canvi, si miréssim per moment, i això
i on són els braços i on són... Si ho mires bé, passeu el volum, sabeu inclús aquí la panxa, sabeu la ficadera, sabeu com la polla, allà en la torossa, allà... Bueno, aquí, a dins l'espalda, pues, també sabeu perfectament el volum, el volum vertebral, els braços quan són enrere, aquí està el braç super aquí, és a dir, un mínim de coses. I després, molts podem dir ja, podem recrear en les formes, en els valors plàstics de sobre. És a dir, no tenim per quina justificar els valors plàstics per fer una cosa fotogràfica. En aquest cas, pues, també es veu clarament pues, que aquí predomina pues, un interès per valors plàstics, les textures, el color, l'aigua, com està feta, l'espontaneïtat, aquesta cosa que ha nascut d'una execució ràpida, però una execució ràpida en aquest moment. Per arribar a fer aquesta execució ràpida ha hagut d'un estudi previ de molts anys. Bueno, i si ho mirem bé, cada detall d'aquest pues, té una bellesa, perquè ens hem preocupat dels valors plàstics en si. Ara vos vull convidar a veure molt important això. Són els dibuixos que vaig fer quan estudiava Belles Arts, tots els dibuixos de galera, inclús la banda de Belles Arts, de l'ingrés, que ja anàvem a l'Arts i Oficis i feien dibuixos amb el Simeon Sardà i tal qual, i vam arribar a fer estudis de clar i foix, de tres estàtues, una de les altres, aquí hi ha dos exercicis d'illets, en fi, llavors ho explicaré, m'ho diuen jo. Aquí podeu veure encara dibuixos d'estàtua, que des de passar la figura, en el model viu, feia un parell d'anys d'estàtua, aquí hi ha els exercicis. Per sort ens he pogut conservar tots, tenim bastanta cosa. En aquesta etapa, pues, ja calculo que tindria 13, 14 anys, fins als 15, 16 anys, màxim, màxim. Que és el que els mitjans, que van arribar a fer tres estàtues una de l'altra, per estudiar grisos, tot això. Aquí ja vam començar el primer curs de Belles Arts i ja era... Bueno, perquè jo feia una idea, cada dibuix d'aquests eren 15 dies de feina. Dues hores cada dia, el professor, els corregia i tal, però vull dir això, no, ara pareix que no res, però són 15 hores de feina mordura i feina intensiva, model tal. En aquesta primera fase, pues, mos preocupàvem de la part geomètrica, de l'encaix, d'estudiar
proporcions, pau, dir, de mides, ens preocupàvem d'això. En aquest cas, ja, bueno, s'aprecia un dibuix més complet, més madur. Aquí ja havíem estudiat anatomia, perquè alternàvem el dibuix amb l'estudi d'anatomia, i ja hi ha un coneixement més articulat de la figura. Aquest dibuix, bueno, no s'ha de posar les medalles, perquè no, així són meus, perquè jo m'estic posant medalles, ja expliquem. Llavors, si són els dibuixos, en aquell moment. Estan els abells i un to. Dibuixa la realitat, que diuen que és la mateixa que la seva i la de tots. Dibuixa el somni, que conten, és el mateix que el seu i que el de tots. Dibuixa les cares, els cossos, i és el seu i és el de tots els que tenen somnis i viuen una realitat com la seva. Un exercici en viu, que veus el procés que em ple actualment per pintar, no? Me deix dur per concepte global de la taca, ja faig el fondo. Bé, aquí hi ha el modelo, i jo, antes de començar, ja he estudiat la composició, en aquest cas, creat la seva àurea, no? Aquesta lluia àurea, aquest espai, en relació amb aquest, i també aquest espai en relació a la vertical, no? Per aquí hi ha la posició àurea, la secció àurea. Jo sé que el punt d'interès de màxima harmonia d'aquest quadrat, aquest rectangle, és aquest punt, i he fet coincidir la cara. Tota la visió som aquí. Ara, aquesta taca blanca, aquest fondó oscur, independentment, hi ha una gamma de colors, tal, fins allà, això. Però l'estructura del quadre està composada d'una manera geomètrica. Després la pinzellada i la manera de fer, això és un problema d'habilitat de cada un, que això el dona molts anys de feina, actualment. I després atrevir-se també. Jo, per això, aquest quadre no deixa de ser un quadre únic, original, mai havia fet, no he fet mai aquest quadre igual que aquest, i m'he hagut d'atrevir a fer una sèrie de coses, de posar pintura d'una manera despreocupada, però normalment sense perdre de vista la visió del conjunt. Qualsevol explicació pugui donar ja un dia el quadre, però no està madurada, ja no l'he madurada. Jo ara aquest quadre sé com ho he fet, és a dir, sé quin he posat aquí davant, m'ha motivat el tema, he vist com havia de situar dins el quadre perquè tingués la importància que jo vull que tingui cada cosa. Després
M'he equivocat segurament en moltes coses, m'he equivocat, no era aquest dubte, i aquest quadre no vol dir que hi havia així, ni molt menys. El que m'interessa és que aquesta impressió que he tingut, que he volgut reflexar i que he reflexat en aquell moment, pues, se completi i hi hagi més força. Per tant, jo ara era, vaig a aquest prisma, ho he d'observar, ho he de mirar i segurament trobaré qualsevol cosa que m'ajudarà a completar aquesta idea. Davalla volant com un mocador, poc a poc, com una ploma que deixa de pertànyer a l'au. Allò que es desprèn i després de la mutació té la mateixa identitat. La paraula de l'home que dicta el testimoni de tot allò en el que creu. Ara vaig a fer un exercici, un exercici de llibertat que jo necessito per trobar coses noves i deixar lliure el meu subconscient i que surti les coses que han de sortir sense preocupar-me de sortir malament i sense que et trava. És a dir, se estava, només hi ha una trava, que és la por. Si jo tinc por, segurament no sortia res. És que moltes vegades, quan he fet una cosa d'aquestes, caia sempre. Després dic, que m'he quedat curt, havia de fer més animalades. M'havia d'haver traït més coses. I quan tens aquests lapsos que, mentre pintes, penses, és quan la fotem. Quan se fot l'invent, que un ha de ser capaç vaja, el meu punt de vista, vull dir que sigui cert, això. Ha de ser capaç d'atrevir-se a moltes coses. I si no, deixes dur i ets una mica valent, de manera.